Vols una primavera de teatre? Gaudeix del millor teatre amateur amb Mostra de Teatre Jove de Tarragona 2014. Del 5 de maig al 25 de juny, 13 companyies del territori es donen cita al Teatre Metropol per oferir-te comèdia, drama, musical. Mostra de Teatre Jove 2014. Consulta tota la programació a www.tarragonajove.org. Una iniciativa de l'Ajuntament de Tarragona i el grup de treball Teatre Jove.